Bones, bones, bones. Comença Not a Number, el podcast que mira el passat. Bones, bones, bones. Tornem a estar així una altra setmana. Es va costar tornar. Van dir, totes les setmanes anem a gravar. Casi. Pues no. Sempre ens passa alguna coseta, però és el normal, no? Les de maig, sí, no? Sí, clar, les de maig, sí. de moment sí. Això està de categoria. Com estem, David? Què tal? Tots? Molt bé, Manuel. I tu, com estàs? Un poc nerviós. Com ha anat aquest viatge? Molt bé. 20 hores d'autobús, però molt bé. Una bona experiència amb companys d'altres centres. Enriquidora. Este ja volen fitxar. No, n'hi ha que veure el que diuen els altres. Exacte, pues diran, este no se calla, qué paliza de tío... 60 hores d'autobús. S'haurà fet entretingut l'autobús, eh? No, i en l'autobús jo me callava, per no marejar a la gent, ni no marejar-me jo. Segur que és dels que se alcen l'autobús en el coixinet està al coll mirant mal. Està bé, ja està bé. Jo conec un pro que fa... Bueno, Arturo, què tal? Pues molt bé. Sí? Manuel, sí. Com ha anat la setmana? Pues com a mi m'agrada. Amb caps de setmana de 4 dies. Ai, són els millors, Són els millors. Ah, perfecte. I Brian, què tal? Molt bé, així, mantenim-nos. M'han dit que t'has gastat diners en una aplicació. Sí. I què tal? Pues jo uns tinc, que S'haurà de descarregar Linux. Quina aplicació és? És una app a fer que la... És que n'hi ha que explicar-ho tot, que la tablet fa la segona pantalla de l'ordenador, està molt xula. Encara Va molt pensava bé. jo que era una pa que el xiquet dormira o algo. No t'ha dit ja que això funciona soles? Sí. És pel xiquet. Saps el que passa? Que a mi me reflexa i la llum no veig res. Ja. Això és el que fica. No, però anem a dir-li que això en Mac ho fa automàtic. No fa falta una aplicació. És de veres. El que fa automàtic. Duplicar la Duplica pantalla. la pantalla. Duplica la pantalla de De l'iPad. l'ordenador al tal. Hòstia, no tindria que haver-me gastat els 10 euros que m'ha costat, me Però tindria que haver gastat 1.000. El pagament va Perdoneu. implícit, no? Bueno, anem a parlar tu i jo del llevant avui. Ostres, no m'havia donat compte que anem iguals. Home, però jo pensava que per això era el podcast que mira el passat, no? En blanc i negre. Ho saps? Sí, mira, és una camiseta Retro. retro que la Lliga va fer una... Ja, o retro, que s'ha quedat sense tinta de color. En blanc i negre. Blanc i negre. No, Claro, és que és que- han anat als inicis del Llevant. Això és el Cabanyal, no és ni el Llevant. Farà pudor a tancat la camiseta. 1907. Així res. Euros també? Quasi. Fa poc que fèrem el 1707, el 25 d'abril, i ara pues, el 1907. Que coses, eh? Coincidències. No sé si t'haurà passat a tu, però estan dient fetges com dient el 1900... Però jo no sé a què se refereixen, jo sé que és un any, segurament. Sí, Di- clar. No, diners del sueldo no són. No, ja. Però No, heu dit la fetge com ojito a esta fetge, he pensat. És la data de... esta camiseta fa referència a el Cabanyal Futbol Club, ¿vale? Que esta camiseta és del Cabanyal i és una origen o una foto del 1907. Molt bé. Sí, clar, Que no sí, sí, en blanc i 1.707 negre. euros que mos hagin pujat en el sou. No, això no. Tranquils. Però mos han pujat això? 75. Ah, Bru- però bruts. progressiu. No has vist els bitllets de 75 euros bruts? Progressiu. No ho heu vist? Sí. Són Al- molt bons. Al 29 els cobraríem. Ah, 2029. Està molt bé. I resulta que no estem parlant només de diners, estem parlant de moltes més coses, però bueno, ells s'han centrat en això per a... Però quina empresa estàs parlant? Espera. És Una que de blau. ara hem passat a parlar de diners. Així passa una cosa, ¿vale? Que jo crec que els oients ja s'hauran donat compte, però nosaltres tenim les nostres intríngulis, les nostres olores, històries per darrere, i així ho parlem, anem amollant cosetes, nosaltres mos entenem, però la gent diga, estan més idiotes de lo que pareixen de normal. No, sí. Claro, expliqueu de lo que esteu parlant, ja que això sí que igual val la pena explicar-ho. Pues d'una Sí, un empresa en la que estem nosaltres que anem a fer vaga. De la conselleria. Ai. Ja està. I mos han tancat. Són profes i... Igual quan digui el capítol ja s'acaba la vaga. Ojalà. Seria una molt bona senyal. No. La vaga no s'acaba. Ojalà. Si passara és perquè s'ha negociat i s'han aplegat a acords de baixar els ràtios, de millorar les infraestructures. Crec que Prometo. La mala sort és que no n'hi ha eleccions pròximes. no. Bueno, A l'any que ve, però això és molt lluny encara. jo crec que és més interessant el del llevant. Sí. I quan vinguen i mos diguen mira, és que hem preparat un sou de 1907 del Cabanyal. Està més retro. Bueno, jo crec que millor del 1909, que és el d'inauguració del llevant.
Ixe. La inauguració de jo de Ixe és Fundació. el sou que se m'ho Fundació. va quedar i les instal·lacions també, va. És que n'hi ha que voler-los, els animalets. Del llevant i de l'Apple. És que... Ho Mira. tenim tot, No vull dir res, però... Però no ho digues. No, però ja vaig a està, dir-ho. no ho digues. No, però vaig a dir-ho. A costa de oients que igual en este moment desconnecten d'este programa. Cuidao, Els que tres, no serà- els tres. Que Igual... és de la conselleria, vols dir, que desconnecten? No. Igual estem parlant del Llevant i sabem que estem en una situació difícil, avui tenim partit, quan estem gravant avui. Ui, pot ser que... Pot ser que virtualment anem a segona divisió o pot ser que no. Però com se va virtualment a segona divisió? Sí, o sí. se va o no se va, no? Sí, se va virtualment, sí. Sí. La qüestió és que guanya un altre equip de la Comunitat Valenciana que mos acompanya. El Racing del Xemesí. Quasi. L'Elx? No. Bueno, també pot ser. Però David, saps què és el millor? Que si ixos aficionats d'eixe altre equip estigueren assentats, anaven a rebre igual. És lo bo que no tindre equip, que te però pots és clavar en tots. És que, no, però clar, és que així n'hi ha uno que sí que és d'eixe equip. Ah, sí? Qui és d'eixe? Ah, sí? Home, pues jo... Pues agarra de la maneta a neues tres. A veure, deixeu de fer ruïdeig en el que m'agrada molt ara, cross, que se claven. Bueno, però això és ja comentar-ho ja d'ací un mes, no? No. Un mes i mig. Menys. Menys? En el pròxim capítol sabrem qui ja està en segon. Pues amics del Virtualment. València m'han dit que estan a punt d'entrar en la encara. Champions. Sí, a Champions League. No, en la Champions Burger. Champions. En la Champions Burger era. Això era millor. No, encara no estaran. Encara no estaran. Encara, perquè la pròxima setmana tenim gravació també amb una de les empreses que ens agafa alumnes i alumnes que estan allí. Ai, Sí, la Quin pròxima dia? setmana. no m'heu citat. Ja ha estat així? 12 mesos, sí. 12 más 1, como Ángel Nieto. Bueno, pues bé. Pues Ja hem a veure. acabat? Ja està, ja puguem arreplegar i m'ho anem al futbol? I per això el comptador? Sí. Sí. Contador era ciclista. Recordeu l'aplicació aquella? Vale. Les de Pocates. Sí. Bueno, que vergonya. Vaja. Tinc una idea. Després, al final ho parlem. Jo vos recorde que capítol erràtic ja tenim. Sí, no? Este té que ser Vinga, més... va. Assenyeu-se al guió. En la introducció jo he parlat un poc... Bueno, he dit que anava a ser el podcast que mira la història, no? Que mira el passat. I mirant dates i demés, sobretot en abril, perquè volíem gravar-lo en abril, encara que ja ha sigut en maig, veure les efemèrides del mes d'abril relacionades amb la informàtica, amb la tecnologia i demés, i així doncs vaig a llegir unes poquetes. Per exemple, l'1 d'abril del 1932 naix Norman Abramson, que és pioner l'errètic, que és pioner de les xarxes sense fil. El 25 d'abril de 1965, la creació de Dendral, considerada el primer sistema expert en IA. En 3 d'abril de 1973, primera crida telefònica mòbil per Martin Cooper. Un Nokia 380, això. Sí, de Nietzsche. 3210, de la SERP. Uf, que bo era, eh? I n'hi ha vídeos encara de gent jugant a la SERP ahir. La mateixa partida. Desde La entonces. mateixa càrrega de bateria. També. No, és que no ho sabeu, no? Faig un incís. Quan arribes a completar tota la SERP, se queda infinit perquè ja no avança més, ja no pot minxar més i se queda tota la pantalla plena i la SERP no para i això ja és infinito. Però que això no passa res. Vull dir, perquè si això ho descobreix algú i va als programadors i diu, mira, teniu un bug, i dius, bueno, tu el que tens és un problema. Perquè si has tingut que arribar ahir, ho saps, eh? No, jo no arribava. Les hores que has tirat. I mira que jugava això. Has arribat al final? Era com el TikTok de l'època, jugar a la SERP. Un bug en la SERP, eh? Que coses. Vale, va, tira. Pues d'alguna Bé. poma. Ara venen dos... Que gràcia bueno. Fan les coses quan hem descobert els botons on estaven, eh? Bé, el 4 d'abril de 1975 es funda Microsoft per Bill Gates i Paul Allen. És dir, que això ja és una efemèride prou important. 75? El 75 i el 76... Ixa m'agrada més. Sí, el 76. I molt bon any, eh? Molt El bona 76, collita. no? El 76. El 1 d'abril es funda Apple Computer Company per Steve Jobs, Steve Wozniak i Ronald Wayne. Que ningú se'n recordava d'ell i no apareixia. És com el
el sexto Rolling Stone o coses així. Es que serían los Steve, com los Javi. Ah, s'han separat los Javis, Ja no van a fer pel·lícules junts. Jo crec que els altres tampoc van a treballar més junts. No, crec que no. N'hi ha uno que virtualment. Com el llevant. Exacte. Bé, en 1981, el 3 d'abril, ja és el llançament de Osborne, no el conyac, Ah, jo pensava que era el conyac. considerada la primera computadora portàtil del mercat. Però Osborne no era de Spider-Man? Seria Osborne. Ah, vale. I també Era anglès? un cantant, no? Era Ossi. O sí, Osborne. Que poca cultura. Es morí també, com Jack Norris. També en abril, en 1987, IBM llança el sistema personal System 2, PS2. ¿Se'n recordeu dels PS2? La PlayStation? Sí, la PS2. Era la connexió dels ratolins i dels teclats antics. Encara crec que era és. verd, no? Verd era el morat. ratolí I morat. i morat. Sí, era morat, segur? Sí. Confirmeu-ho, per favor. I Gràcies. diu sí, este. Que sí. Que sí. Jo crec que era rosa, però bueno. No te preocupes, podem anar al barracó, que ne queden encara. No, perdoneu, però són que en queden, Ni les plaques va ser... Sí. noves d'ara encara se fica. Sí. Però Ara, ara, perquè diu que és més ràpid que l'USB. Sí. Per als teclats mecànics. Per a jugar. I què fan? Necessiten un ordenador que no ho té. Fiquen un adaptador USB. No, que els ordenadors, les plaques bases gamma, top gamma, tenen PS2. Ja, però que aniran els teclats que compres, top gamma, tindrà que anar a Van en entrar. PS2. Però si tu vols tindre un super teclat mecànic que lo flipes, li tens que ficar un adaptador USB. Per què? Perquè segurament no tindràs l'ordenador tope gamma. No, claro. bueno, pues teniu tot tope gamma. No, jo no. Ah, bueno, vale. Me vaig a fer vaga, no vaig a tindre res. No vas a tenir diners. Jo també. Lo de no tindre diners i lo de la vaga. Però aquestes connexions fan en... crec que està mig verd i mig morat. Sí, és compatible per a ratolí, per a... Molt bé. Tercer programa en aconseguir que diguera sí. Bien! Vinga, va, que tenim molt de romans. Val. I el 4 d'abril de 1994, fundació de Mosaic Communication, precursora de Netscape. Se'n recordeu de Netscape? Claro. A mi Navegador, m'agrada més el navegador. Colacao, però... És que ja... Val, si te'n recordes, i quin era el logo? Eh? Que era el Un logo de faro, Netscape. un faro. conill, era. No. Un faro. Era Un timó. Un timó. De vaixell. I el faro qui era? No sé, alta vista. Depèn de què era el faro. El faro sent la ser per la nit. No, d'un barco. Un faro. Esquerra o dret? Faro de cullera. Pues a lo millor també era Netscape. Això a la casa allà. Ara ho buscaré, ho buscaré. No. Alta vista? No. El buscador? Pot ser. No sé. Bueno, que mos ho fiquen en els comentaris, que ho busquen ells. Exacte. Sí. Per favor, fiqueu en els comentaris. I, mira, per favor, parlant de... fica-ho en el comentari. No parlem en plural. I parlant d'això, per favor, és que seguiu-nos en Instagram. Instagram. En Instagram, perdó, que me s'havia anat. En Instagram i les preguntes, fem-nos preguntes. Necessitem un dia de preguntes, a veure què penseu o què voleu saber i poder fer una secció la pròxima setmana, per exemple. Bueno, se pot fer també, poden escriure tant en YouTube, en Instagram, com en Spotify, que també poden afegir els comentaris. Exacte. Que és totes les plataformes on estem I en iVox. ara mateix. Jo ja he acabat en les efemèrides que tenia per així apuntades. Si teniu algunes més, deixeu-les en els comentaris, així baix, en els comentaris de YouTube. Així baix. I passem a la part d'història, no? De comentar un poquet d'aquestes efemèrides, totes, algunes, les que Artur i Brian vulguin. La intrahistòria de la història. Que bé ho fa Ivana, eh? Sempre, Increïble. sempre.
Sempre, claro, és que no serà sempre el mateix vídeo. No, la pobreta. Ivana, ja pots eixir, moltes gràcies. Crec que ja havíem fet aquest xiste alguna vegada. Brian, Bueno, tira, perquè no sabem ni de què vas a parlar-nos. No. Perquè no has volgut. Què vas a fer-nos preguntes? A veure si ho sabem. menos que l'última vegada que farem alguna cosa d'estes, però alguna caurà. Va quedar prou bé, Anem a deixar a començar o no? Així com mos fa ell, que no mos deixa mai començar i sempre fica... Hi ha molt de res que mora així, Estan nerviosos. S'acaba la lliga. No, perquè saben que n'hi ha alguna de preguntes i diuen competició. Anem a perdre. Una altra derrota més. No. Que conflictiu és, Sí. És conflictiu, I punxa. Tot. És molt conflictiu. Li agrada barallar-se la gent. Bueno. Jo duc una efemèride que potser alguns relacionen amb la cabanya de Turmo. Algú li sona? Sí, del 20 d'abril. No va mal la cosa. Del 90. Pot ser. De los celtas. De los Se'm ha celtas. vingut. Largos. Algú sabria relacionar això en alguna efemèride que tinguem per abril? Igual en el llistat que n'hi havia. Que crec que igual no has arribat a llegir-la. No? Se l'ha votat? Me l'ha votat. Sí? Quina m'he votat? No me l'ha votat ningú, no? Sí. De Vendal, telèfon mòbil... El 20 d'abril l'havíem relacionat amb el Hardware Freedom Day. Què us ha paregut? Vale. La pronunciació, vull dir. Molt bé. Espectacular. Bueno, pues a més està mal. Perquè pareix ser... Per això no l'ha dit. Ahí està. Que este dia, el dia del hardware, no té el hardware lliure. No té una data fixa en el calendari. De fet, 2 anys sí que coincidí en el 20 d'abril, que va ser el primer any el 2013, i fa poc en el 2024. Però sol ser el tercer dissabte d'abril. Saps que va con la Pasqua. Sí, segons la lluna, Segons la lluna, l'eclipse, el NetBeans... Les falles, Pasqua i això, no? Miércoles de ceniza, no? Tot això, ja sabeu. I, bueno, abans de que comencem a explicar un poquet de què va la cosa, anem a fer una d'aquestes preguntes que us agraden. Vull que feu un exercici d'honestedat, inclús els que esteu escoltant-nos. Per als que esteu en els auriculars posats finxint que treballeu, molt a l'oficina. Quants de vosaltres teniu en casa un telèfon mòbil que funciona físicament a la perfecció, amb la pantalla intacta i la bateria que encara aguanta, però que el fabricant ha decidit assassinar a base de deixar-lo sense actualitzacions? Algú us ha passat? Tinc que contestar o és una pregunta? Les mirades de tristesa me valen. Sí, jo en tinc. Jo en tinc. Jo tinc I de diversos, quina també. marca és? Nokia. Nokia. Ostres, doncs el tens temps, Tinc moltes relíquies en casa. Jo també n'hi ha que dir que tinc molts xinorris, Oppo, També tots estos, tinc xinorris que no tenen ni marca, ni Oppo ni res. Que quan te sobres estan plens de publicitat. Vull dir, tu formateges, les de fàbrica d'Android i tenen dins que de colp a repent teix un pop-up. Com si tingués alguna aplicació, però és intern del propi telèfon, no és que has instal·lat alguna cosa que està... Per això Android a mi no. Depèn molt de la marca. Xiaomi té una barbaritat, Motorola no en té res. Veus? Ja són les capes que fiquen de personalització, però vamos, és que madre mía. Bueno, concluïm que la majoria tenim un cementeri de silici en casa. Que siga un mort, David, és cementeri també. Sí. Pitjor encara, ja anem a una altra pregunta. A quants de vosaltres vos ha segrestat la impressora de casa? Com? Desenvolupa, per favor. Lo típic que teniu que imprimir algo en urgència. Un bitllet d'avió, un treball, un guió per un podcast que resulta que t'has recordat este matí que tenies que fer. I Pensava que anaves a dir un bitllet de veritat. de 75 euros. Això ja no. Bueno, i a lo millor la impressora vos ha dit ai, no tinc tinta. I tu has dit, pues vaig a ficar uno que he comprat així en el cantonet de la tinta del poble. Un clònic. Marca blanca. I la impressora ha dit En marca Mercadona? Nasos. Ho has comprat en Mercadona? Mercatinta. I la impressora ha dit este no és dels meus. Això no funciona. Vos ha passat alguna vegada? En una marca, Quina? HP. Toma, ja no tenim publicitat d'HP. Epson. Puc entendre d'Epson. Podria haver fet la H muda i que no haguera passat La res. És que les P's no ixen bé així, pareixer. No. Bueno, pues Pues Epson i HP No, tenen no. les dos P.
Quanta feina me donaré després. Bueno, pues este tipus de coses passen per no tindre un hardware lliure. De res mos serveix tindre un sistema operatiu lliurex, com ara... Ai, lliurex he dit, mira, se m'ha escapat. Lliure, com ara lliurex, glorioso, o simplement Ubuntu, que tampoc està mal. Si després el que tenim és una caixa negra en casa, no podem obrir-la, no podem canviar-li la RAM. Ui, parlant de RAM, a quants vos ha passat que heu intentat canviar-li la RAM a un ordenador superbo que tenim en casa i digueu, ai, està un poc desfasat, vaig a ficar una altra memòria de RAM. Un altre DIM. I resulta que ho obris i està soldat. Mos ha passat a més d'uno, també. No. A mi no. No. Home, pues precisament en la pometa du moltes coses Però és que soldades, no sé obrir. Però, a veure, Sí, és sí que que estàs s'obrin. parlant de persones que si necessiten més RAM se compren la versió nova. Claro. No. Pues ahí anava. No. Mira. Que os muteo. No, ara en serio. En el iMac que tinc jo, del 2019, estos venien en una tapeta darrere para que tu la pogueres obrir i ficar-li més dins de memòria. O canviar-los, és que portarà. Sí, en els portàtils que ha tingut també tenien això, menys en el últim, que ja ve la RAM soldar. És impossible modificar-la. I quina marca és? Lenovo. Perquè vegues que qui ha copiat aquí? Perquè això, qui ho ha iniciat a fer? O sigui que al final la pometa sí que ho feia. Clar. Ah, és No que dic- jo m'havia no donat la dic- jo no sensació dic que que se no. me negava. No, no dic que no. Jo dic que jo no obric ordenadors de la pometa. Bueno, sí que obric. Però vull dir que no he fet això. Però això tots, que no deixen canviar, que mira, los estos es que se me fan igual. Automàticament, enseguida Lenovo a copiar. Perdona, Ai, estem traguent pit d'una puta melda. no, Que no, que no, perdona, jo no dic que no siga una... Trau pit. No dic que no siga això, una melda, que dius tu. Una puta merda. No ho dic, me pareix mal que no deixen treballar sobre els equips, però vull dir que és molt hipòcrita criticar quan tu al l'endemà fas el mateix. Ai, és que l'iPhone ja no ve en carregador, que poca vergonya. I això, mira-lo, si no... Enseña Samsung i Xiaomi tots sense carregador. Home, és ecologia que di Apple. Nosaltres també anem a seguir-ho. Però la culpa Vinga, la té vinga. Apple. Apple té ahir una criu que diu, jo vaig a fer esta merda. I la criu diu, No, jo no dic són aplausos, si no se sent. Jo no dic que ho aplaudisc, a mi a entonces- vegades hi ha coses que m'apareixen mal, si no són fanboys. Però com està, per favor, i els majoritàriament acceptat, totes les altres marques diuen, per així poden treure diners. Anem a fer el mateix, o no? Sí. Sí, A que si ho fera Xiaomi la gent diria, apanyaran. sí. Ahí està. Tota la culpa la teniu les de la Tornant al 2019 Claro, que al som nosaltres que Mac, decidim lo que tiene que fer el de la pometa i no sé quantos. Va, vinga. Home, vosaltres no. Cobraríeu. el meu iMac, el vaig obrir i també li vas canviar el disc dur. Toma. De quin any? 2019. El mateix que li vas Sí? canviar la RAM, jo l'he canviat el Molt Jo, bé, disc jo, dur. n'he- jo n'he canviat molts, he moltes, Li he ficat un he SSD. canviat molts CDs a Macs, a iMacs, a MacBooks i a tot. Bueno, però són coses que passen. I si no parlem de components soldats, no hi ha també marques que se fan els seus tornillets a mida. Tornillets que a més crec que es diuen Pentalobe, algo així. No sé com. Pentalobe són un tipus de tornillo que és pentagonal, però n'hi ha vàries, n'hi ha Són- molts. Però que solen El tindre... pentágono del amor. Ixe, Pentalobe. ixe. Quan s'han votat el 4? Bueno, sí que és cert que... Què està passant ahí? Perdona, és que n'hi ha que netejar unes ulleres de David, pareix ser. Se li han empanyat de la fúria. És que no ho veia clar, David no ho veia clar, això. Bueno, tot això era per ficar un poquet en context de vale. quines coses són les que ens afecten això del hardware lliure. Sí és cert que Europa fa no massa va treure pit amb el dret a reparar. Vos sona algú això? Anava a comentar-ho jo, però no sabia que anava per ahí la notícia, sí. És una obligació, però ara matisarem perquè jo també tinc informació sobre això. Me pareix perfecte, parlar jo menys. Realment, esta llei d'Europa és de 2024 i resulta que se'ls està acabant el termini a les empreses per a ajustar-se a la llei. Esta llei bàsicament diu que tens dret com a consumidor a poder canviar la teua bateria, si fa falta, que no tinga que anar a soldar o tirar tot el mòbil perquè la bateria ja no recarrega com recarregava abans. I en 2026 ha entrat en vigor el reglament d'ecodisseny, que me pareix espectacular. Ara els telèfons han de tindre bateries que aguanten 800 cicles i han de ser fàcils de canviar.
i 5 anys d'actualitzacions obligatòries. És a dir, que també afecta el software, aquesta llei. Ara, sí és el moment, David. Sí, tens alguna cosa que dir. Sí. Els iPhone no entren ahí. Per què? Ah, sorpresa. Veus? Tu te creus que anaven a fer un iPhone, la Unió Europea anava a fer que els iPhones, que són unibody, bueno, dic iPhones perquè també és Samsung Galaxy d'alta gamma i tal, no entren. I aquesta normativa té com diverses excepcions. No? Una d'elles és que si la bateria aguanta més de 1.000 cicles, Que són els de... no fa falta que la tinguis que canviar. Si el telèfon té un sistema, té una protecció contra aigua, humitat i pols IP67 o superior, IP67 jo crec que és el màxim ja, tampoc fa falta que el puguis reparar. Per tant, quasi totes les marques, una d'elles Apple, complixen en el seu telèfon, per tant, no fa falta... Tu, si penses que vas tenir un iPhone al que te caurà a terra com és Nokia i se desmuntava en 1.000 peces, pues no va passar. ¿Vale? Vas a tenir el mateix telèfon i Apple s'escapa d'aquesta normativa. I Samsung i altres marques també, no és Apple únicament. Però preocupava molt en el tema d'Apple i n'hi ha unes vacíos legales. No, ho té contemplat la Unió Europea. Que poca vergonya. Això és pels xinos. Pues jo anava també un poquet per Apple, però perquè havia vist relacionat que això el que sí que li havia afectat a Apple era pel tema de recanvis, que pareix ser que abans tenia que tindre lligar la placa base i el recanvi, la pantalla que dugueres, per exemple, tenien que anar lligats, no sé de quina manera, però algo criptogràfic. Per hardware. Sí. I si tu anaves i compraves una pantalla nova per substituir la teua, te diuen esta no. O te desactivava el Face ID o el Touch ID o coses així. I ho fan més marques també. Pareix ser que aquesta normativa sí que obliga a que això no ho facin. Que si tens recanvis que se puguen ficar i funcionen amb tota de totes formes, sí que aquesta normativa, continuant un poc en el que comentaves, sí que obliga a uns kits d'autoreparació, d'acord? En el cas d'Apple també existeixen, per el mòdic preu d'uns 400-500 euros, te donen el kit de reparació per a canviar la bateria, per exemple. I les instruccions i tal. Val la pena, val la pena. Val la pena. No, ho dic perquè obliga normativa que tu en ta casa et pugues reparar. Un poc, esta llei va orientada un poc en el tema de l'ecologisme i el tema de fomentar que n'hi hagi menys residus electrònics, en aquest cas. Però, bueno, ja sabeu, feta la llei i contra aquestes companyies, feta la trampa. Agenda 2030. Pues m'arriba la bajona abans de desenvolupar l'efemèride. La qüestió és que tot això era un poc de context per arribar a principis del 2000, on començà un grupet de gent que va dir hasta si hem arribat. El referent va ser un italià, Massimo Banzi, no sé com se pronuncia. Massimo Dutti. Banzi. Emilio Tucci. Sí. A l'escola de disseny d'Ibrea, on estaven les màquines Olivetti. Estes palles perquè feu xiste així també. Olivetti, vosaltres recordeu del personatge que feia Edu Soto, Mr. Olivetti, en Buenafuente? Hòstia, no. A veure. Si fent xistes, per lo menos ben relacionats, això no estem votant massa. Mos estem anant. No. No, és que m'ha vingut Olivetti. No. Silenci-lo. No, ostres, era molt bo, Era molt... Un dia parlarem d'ell. Els alumnes de Massimo Banzi no podien pagar les plaques que hi havia. I ell, basant-se en un projecte obert anterior d'un estudiant colombià, Hernando Barragán, que sempre el deixen un poc fora quan contesten esta efemèride. I això sí que contava xistes. Sí, ixe sí. I ixen les pel·lícules de Torrente, també. Van inventar una plaqueta blava meravellosa, barata i en un xip de la companyia Atmel, que no Acme. I algú li sona? Sabeu com es diu aquesta plaqueta? Com? A tots vos sonarà si heu donat classe en secundària. Arduino. I el més important, sabeu d'on ve este nom? D'una ardilla. Pot ser una opció? Igual és com l'Arturito de Star Wars. Sí, jo crec que és revisió 21 número. Per això Artu I, perquè se liaren, i en compte no era una I latina, i NO de número. No, és d'un bar. És on quedaven estos per parlar les seues coses, ¿vale? El bar es diu Arduino i li ficaren Arduino a la plaqueta. Un bar que es diu Arduino? Arduino, sí que te pareix. I no tindria res tecnològic. Informàtics dins, a lo millor. Bueno, el bombàs no va ser la placa, va ser que van publicar els planos a internet.
lliure per tots. Gràcies a aquesta filosofia tenim les impressores 3D a les escoles i ara tenim RISC-V. Lo de les impressores 3D a les escoles és per un projecte que n'hi ha, que és RepRap, si no m'equivoque, que són impressores que tu pots anar creant en el hardware, te'l vas fent en ta casa. Tens hardware, software i tot lliure. Està molt guai. I també tenim els RISC-V, que són els planos 5, RISC-5. Són els planos lliures per a fer processadors i llevar-li el monopoli a Intel o a ARM. Sí, molt bé que tinguis els planos, però tindràs que tindre... No ens fixem en els detalls. El hardware lliure és la democratització de l'aparell. No sé, diu, sí, mira, tinc els planos, però necessite no sé quants milions d'euros per a poder ficar en marxa les màquines que tenen que crear-los. Però a veure, a veure que això esteu dient ja de mare, vull dir, per a fer un xip o un processador ni tenim tecnologia ni tenim ningú. Però tens el plano? Però ja tenim el plano. Bueno, ja, però no puc fer-lo. Com que no? No. Per què? No. Tu podries fer una roda de cotxe? No. Pues ja està. Però a què se poden fer? A que tu després, quan vas al mecànic i demanes canviar la roda del teu Opel, el senyor de Opel no t'ataca i te diu, perdona, tu el compraràs en una roda Michelin perquè li estàs ficant una Pirelli. A que no? Perquè n'hi ha més gent que fa rodes i fan el que es dona la gana en ells i són compatibles i pots utilitzar-los. Pues al tindre's planos i tindre hardware lliure, tu podràs fer el que te dona la gana en el hardware. Mr. Tartari està fent. Vols dir altres empreses tecnològiques? Altres empreses, possiblement, sí. Que no tinguin que anar a morir a les mateixes, que no mos obliguen a tindre només els recanvis que ells volen. Per tot això mos serveix el hardware lliure. Apertura del mercat, no? Un poquet. El concepte de hardware lliure és un poc complicat, Vosaltres heu vingut a rebentar-me la efemèride. Sí? No, però hardware lliure no vol dir que siga gratis, No, vull dir bueno, que llicència, l'Arduino, per exemple, té llicència Creative Commons. Sí, però, vale, és un hardware lliure, però lliure... per què és lliure? Perquè jo puc què? Perquè tu pots saber com està funcionant tot per dins. Perquè no cobres, i perquè no cobres per la patent, per exemple. Ja. Jo t'he dit com ho ha fet, i ahí està. Tu fes el que vulguis en ell. Jo ho entenc així. Sí, però tu te compres un Arduino i sí, podràs comprar l'Arduino i l'Arduino, perquè és plano. Crec que estava l'Orange Pi també, no? Sí, el Raspberry Pi. Sí, correcte. Vull dir, tu pots comprar perquè és lliure la idea, però el hardware, l'equip, com així te va fer una empresa, una altra. I tu pagaràs això, clar que sí, però d'altra forma, si tingueres que comprar algo cuyos planos estan protegits o estan per drets dels que siguen, tindràs que pagar més. En enginyeria inversa del teu servei ho pots treure. Veus? Una altra referència a un lore intern que la gent no va entendre. Podeu elucubrar en els comentaris sobre què és això. No passa res. I si ho acerten, tenen una tassa. No, calla, que igual ho acerta. No crec. Bueno, per tancar un poquet. El hardware lliure és la democratització de l'aparell. És dir-li al fabricant, et compro el trasto, però ara és meu. I si vull obrir-lo i fer que la torradora doni l'hora, ho faig. S'ha acabat el no tocar. Ixe adhesiu de la garantia hauria de ser il·legal. Jo me l'estava imaginant ja en una... Cap acabat. S'has agarrat la camisa, Brian. Jo me l'estava imaginant ja en una mascareta en forma de bag, de pico, com Richard Stallman ahí parlant del software lliure, però ahí de hardware lliure, i menjant empanadilles per baix. Ara que ve el hantavirus ixe, mascaretes d'això no me tindré que gastar. Jo vaig escoltar que això és fatal i terrible. No t'acostes a les caques de les rates, ja. No, ara sentí jo uno que diu que igual si se contagia més entre humans. Tu saps que ha eixit ja, no? Sí. Fernando Simón. El hombre almendra. Serán 1 o 2 casos aislados. Que sí que va a ir, están preguntando, pobreta, me otra vegada, té que passar per allí. I dic Se exactament el pensava que mateix. se jubilava ja, pobre. La gent està llevant-li la pols a les peces que va comprar per la pandèmia, està ficant-se vídeos de Patrick Jordan ja una altra vegada. Paper del vàter escassejant. Està ja, vamos puxant. Pobreta, home, jo li tinc pena. Bueno, no s'ha regat molt, que igual el pròxim podcast el fem des de casa. Però ne farem més. Sí, segur. Això sí. Jo tinc micro. Aneu comprant-se micros. Ostres, jo escriuré. Ja. No sé. Pues moltes gràcies, Brian. Ha sigut enriquidora aquesta experiència. Ens ha quedat un bon cos, després d'esta efemèride i contar aquesta historieta. Moltes gràcies, Brian. Moltes per portar gràcies. cultura
Pam. Bé, i ara Arturo es va també a deleitar amb una efemèride. Sí, De les que, jo crec que esta sí que és de les que han eixit, que sí? sí. I de bon any. I de bon any. És que la vaig triar per això. Has comprovat si aquest any és una bona anya de vi? No, jo no compre tan També. tan vell ni tan bons. No, heu dit el 82, per exemple, és una bona anya de vins. El 83 No, però jo me va ser referia tan més bona. a la quinta, no? A les persones. Ah, vale. La quinta del 76. Per lo que siga, no? Per lo que siga. Perquè m'afecta. Ah. De prop. Ah. De molt a prop. Pues Vamos, mira que mira que jo ho veig junt, Tu veus molt lluny, bandido. Bueno, Brian ha parlat del maquinari lliure. Val? Jo vaig a parlar de algo que a lo millor està en les antípodes. No? Vaig a parlar de l'efemèride que va ser en el 76, en 1976, l'1 d'abril, i vaig a parlar d'Apple. Toma! Espera't. a parlar mal. No, vaig a parlar com toca, no? Perquè n'hi ha que reconèixer-li moltes coses, encara que nosaltres sempre estem parlant mal, perquè si a Brian i a mi ens toquen la butxaca, què vols que te diga? M'està tocant algo molt important. Pues no se gasteu i ja està. Ahí estem, però és que ni així, ni intentant-ho. Això acabarà el dia que es regalen un iPhone i s'acaba la No, tonteria. Jo ja mira, tinc- S'acaba la tonteria. N'he tingut, i no... S'acaba la tonteria. Jo he tingut tablet i Mac. I jo també. I anirà millor. Sí, Ixe, no? correcte. Pare. I ja he anat a substituir-lo. Jo tenia un iPad, un mini iPad, que anava molt bé, hasta que ma mare es va fer en ell, clar. I és propietat ara actualment de ma mare, que per cert funciona de categoria. Veus bé. De l'any 15 o alguna cosa així, 16. Funciona molt bé. Bueno, vinga. Com tots sabeu, Apple és una de les empreses tecnològiques més famoses del món. Però la seva història comença d'una forma molt més casolana del que la gent imagina. Bueno, o no imagina, igual també ho ha sentit. Arranca en els anys 70 amb Steve Jobs i Steve Wozniak, els dos Steve que havia dit abans, i els dos eren amics, friquis de l'electrònica, i passaven moltes hores i moltes estones muntant aparells i experimentant. Hem de tindre en compte que en els anys 70 l'ordenador personal com a tal no estava com ens imaginem. Era més per a persones que treballaven o expertes, no? en el tema de la tecnologia. Però me pareix coherent que l'ordenador personal al final és per persones, entonces està bé. Sí, és que van encertar, Sí, I ordenador, que ordena. també. Bueno, De carpetes. N'hi ha que té mal desastre en descargas. I en l'escritori. Que no, que he ficat una carpeta que diu revisar. I ho ha ficat dins. i dins de descàrregues, no? Descàrregues de les descàrregues. Bé, comencem en Bòsnia, que era el geni tècnic, el que controlava la tecnologia i sabia construir ordinadors pràcticament de res, no? Des de zero. I després estava el més conegut dels Steve, Jobs, que tenia una habilitat brutal, no? en el tema d'imaginar productes atractius i convèncer a la gent de que es necessitava. Sí. No, És que dient Steve Jobs feia moltes feines. Jobs. Claro. Feia moltes... Jobs. Tira-li. Vinga. Wozniak treballava en HP, no? Fent plaques... No sé. Sí, treballava en HP fent plaques, que després quan li van dir, mira, és que anem a fer ordinadors personals, i HP va dir, Tira, va. Vaya inventet. Pam.
Bé, també hem de pensar el que podria costar una computadora. Estem parlant dels anys 70, i jo no sé vosaltres si se'n recordeu dels anys 70. No. No, veritat. No. Jo, pues... Tampoc. Tampoc. Però per als anys 80 vaig tindre un ordinador i ja, pues, costava les seues 30.000 pessetes, que són 180 euros, dels anys 80. Estem parlant de sous dels anys 80. Bueno, bé, a lo que anàvem. En 1976, en el garatge dels pares de Jobs, en Los Altos, creen el primer ordenador. Sabeu com es deia? 1. Apple 1. Ah, pues mira. Molt bé, molt bé. Mini punto. He guanyat jo, i no els d'Apple. No, està ben verds, està molt verds, En realitat, Verd astral. este ordinador era poc més que una placa base muntada a mà. I hem de tindre en compte que els ordinadors d'aquella època, com he dit, eren molt complicats de muntar i pensats per a experts. Però ells volien fer alguna cosa pues, més senzilla i més accessible al personal, no? A les persones. Bueno, i ara ve una pregunta molt famosa. Per què Apple? Per què va posar... Per què posen a la companyia Apple? Algú té alguna idea? Newton. No. Per Newton. Perquè Esa és segurament una de les... en anglès el homòleg al llámalo X és call it Opel. Alguna cosa així, segur. L'aplicació que has no comprat t'entens res. no va. Com? Hi ha diverses sí, teories, va. no? O sigui, recordeu d'una que era Alan Turing, per Alan per la Turing, poma, perquè va pegar el mos a la poma, que tenia cianuro, Que i per també- això és la poma que també mossega. és una teoria a la vegada. Però no és No, veritat. no és veritat. Jo és que crec que és el meu. Se suposa que la més coneguda i la que pot ser certa és que Jobs li agradaven molt les pomes perquè havia estat treballant en una granja, de pomes. Ficar-li I seguia amb la seva dieta peculiar, pues, el tema era menjar pomes. Sí, era un poc raro, no Sí, era un poc raret. I, bueno, i una, que esta és la que coneixia jo, que era un nom simple, val? Un nom simple, amistós, i que apareguera abans que Atari en el llistit telefònic. Que bon són. Molt bueno. És que era Era un roder, el bandido este. Que... Esta és la que coneixia jo. Bueno, teories n'hi ha moltes. Pareix ser que menjava pomes i també fumava algo que li feia inspirar-se. Pomes no eren. No, pomes no eren. Bueno, el cas és que va quedar el nom com a Apple. Vale? És de lo més conegut. Bueno, després de l'Apple 1 apareix el... 2. Exacte. L'Apple 2. Anava a dir l'1,5. I esta sí que va ser una autèntica revolució. Molta gent el considera un dels primers ordinadors personals amb èxit. Gràcies a això, Que de l'altre no se podia eixir. amb èxit, eso és. Digue-li, David. Gràcies a això, Apple va començar a créixer de manera pues, exponencial i de manera espectacular. Però el moment més històric arriba en 1984 amb un tercer ordinador. Com es diu? Lisa? Uno molt conegut. Bart. No tan conegut. Marcho Homer, no me queden més. El Macintosh. Macintosh. El Macintosh. Clar, Lisa és el Macintosh 2. Este és el que va popularitzar el que coneguem ara o el que coneguem per un ordenador personal. Finestres, ratolí, icones. Sabeu el tema de ratolí, no? De Xerox. Xerox. Que presentaren a la cúpula, bueno, els directius de Xerox, els enginyers li presenten, mireu, això és el ratolí que va ser... Com vas a ficar en la taula de les persones un ratolí ahí, però vosaltres? Perquè, clar, té una aparència, no?, de ratolí en els dos ullers, que són els dos botons, i el rabo, no? Però això com aneu a ficar-li a la taula a algú? Això, oblideu-se. I va anar a Apple per ahí i va dir, trae pa acá, que me lo quedo. Pues sí. I també n'hi ha alguna història del tema de les finestres, no?, en una altra companyia. Microsoft. En Microsoft. Sí. Bueno, suposa que el que hagi vist la pel·lícula, més o menys, Pirates es de pot fer una Silicon idea. Valley.
pirates, Pel·lículon. Bueno, això el que va fer és tindre també una interfície molt més amigable, perquè abans d'això, de les finestres, pues, els sistemes operatius funcionaven en línies de comandament. O sigui, a pantalla negra i a porrejar el teclat per a fer instruccions. Com ficaven els vídeos de YouTube? Pues no sé, ficaria en YouTube. Código ARCI, ¿no? En codi ASCII. Estaria guai. En targetes perforades. Claro. Però les agarren una vagina per un costat, no? Les passaven ràpid. Estan divagant. Sí, mos hem anat. Bé, Apple també és famosa per la seva publicitat. Este Macintosh va tindre una publicitat molt famosa, no sé si se'n recordeu, vale? Que parla de la novel·la 1984. Vale? Bueno, no sé, si el que no ho haig escoltat o no l'haig vist és l'anunci. Aquest anunci parla d'una història distòpica en la que el govern controla tota la societat i la gent pensa igual. Bueno, això igual no és tan distòpica ara, en aquest moment. N'hi ha un gran germà que civilinament l'anunci feia representar a una gran companyia que n'hi ha allà, que és IBM, i que les persones vestides totes igual, veien aquesta gran pantalla i de sobte entrava un atleta corrent amb un martell i el tirava i destrossava la pantalla. No? Pot ser que fos la campeona o algo d'Alemanya? O... No ho sé, però això anunci és mític. Vull dir, és mític. El gastaren després el de Fortnite contra els d'Apple quan la demanda també. Jo el vaig veure també en Futurama, però bueno, bé. I crec que té es gastaré una pasta en aquest anunci, perquè el director era Ridley Scott. Bueno, pues Apple no sempre va anar bé. De fet, hi hagué una època molt complicada. Steve Jobs acaba discutint amb la direcció de l'empresa i el fan fora de la seva pròpia empresa, que és un poquet, un poc surrealista, això. El que venía de la Pepsi, ¿no? De la frase famosa esta. ¿Quieres estar vendiendo agua azucarada toda tu vida? El contracta como a CEO para Apple y es el mateix que el despedís i el tira al carrer. Curiós. Bueno, ell funda una altra companyia que se diu Next, que compra un estudi d'animació que acabaria convertint-se en un estudi d'animació molt famós, que és... Pixar, molt bé. Ho sap tot. Este David ho sap tot. Este home no me feia que fer diners. Només no me feu que dir-me que no sé res? Bueno, tot això acaba convertir-lo en una llegenda empresarial. Quan Jobs torna a Apple a finals dels 90, ho simplifica tot, menys productes, més qualitat i més disseny. I comença l'època moderna d'Apple. Esta època moderna té el seu primer iMac o iMac amb colors transparents. Se'n recorda d'aquest ordenador? Colors transparents i un disseny completament diferent. Després, en el 2001, llancen l'iPod, que podies dur-hi 1.000 cançons a la butxaca, 1.000, que venies del Discman, que tenia un Discman, clar. O un Wallman. O un Wallman, en casset. Això va ser una autèntica revolució, ja. I després arriba probablement el producte més influent del segle XXI. Què és? Mira com li brillen els ullets a estos dos. L'Apple. ¿El quin? L'iPhone. L'iPhone, perdó. L'iPhone. Pareu. Vale. Pantalla tàctil, No falta tant. internet, aplicacions en el dispositiu elegant i fàcil d'utilitzar, i redefineix el concepte de mòbil, no? O de smartphone. Apple no és només tecnologia, la marca acaba simbolitzant moltes coses. Disseny, minimalisme, exclusivitat i fins i tot estatus social. Suposo que lo d'estatus social ho podeu veure molta gent. No és el mateix. No ho estic dient per vosaltres, sinó a nivell general. Jo crec que també. Els xavals d'avui en dia, els xavals joves, els adolescents, no fan que donar-los la turra als pares amb que volen un iPhone, quan igual els pares van
en el seu Poco o el seu Xiaomi de 150 euros. Sí, és així. Així. I lo d'exclusivitat ara ja no és tant, perquè abans sí que tu buscaves un iPhone i jo recorde buscar, vull que l'iPhone 3, i tenies que buscar-ho per totes les tendes, fer cua, no n'hi havia... Sí que era exclusiu, ahir jo crec que sí que era exclusivitat. Ara, val, el dia que hi ha cua per a replegar-lo, però després tu vas i te'l compres en el moment que vulguis. Això sí, te fa falta els diners que val. Home, Això sí. Ostres, qué detall, eh? Qué detall, eh? Bueno, tampoc, pots pagar-ho a plazos. Pero que son diners al final. Sí, sí. Però que l'exclusivitat ja no és diners, sinó l'exclusivitat aquell entonces no eren els diners i a més que no n'hi És havia que tants. quan acabes de pagar-lo, així ten el model. No. A meitat. O a meitat. A la meitat de pagar-lo i si el nou... Bueno, Apple també són experts en crear expectació. Suposa que heu vist moltes vegades les presentacions d'Apple, que així Steve Jobs apareixen els seus texans, esportives i jersei negre. I si de coll alt, encara que fos agost, ell anava... Això home no tenia calor. L'han imitat molt, de fet, en altres companyies. Sí, l'han imitat. Bueno, i això, quan Steve Jobs mor al 2011... S'ha mort? Sí, ja fa 15 anys. Molta gent pensava que Apple deixaria de liderar el mercat tecnològic. Però bueno, la direcció l'agafa un tal Tim Cook i des d'entonces també pues, l'empresa ha continuat amb el seu èxit i seguint una de les companyies més grans del món. Ha tingut molt de ganxo. Cook? O Hook? Ah, no, era Hook. Mira, No, no, però vaig va ser- apretar No apretes. Però Bueno, va ser perquè- ja sabeu que Tim Cook acaba en setembre. També se mor? No, acaba. Sí. No tanca sessió, no? No. A més, este home ja té la seva edat. Ja és qüestió de jubilar-se. A veure, I de disfrutar de la vida. quin rumb agafa la Home, companyia. però si és que estan amb la companyia perquè Steve Jobs va deixar marcat tot el que n'hi havia que fer. Va dir, mira, iPhone, Touch, desde el 1 hasta que s'acaben els números. Eso es. I així està funcionant. Vamos, No, ara van a tota canviar, no? pastilla. Ho parlarem així, crec. Que ara ja no va ser en números, sinó van a ser en Números però romanos. En anys. En Va ser el 26, el 27, el 28. No, això és el iOS. Ah, líos. L'iPhone ara van a votar-se el 19, Per què? perquè igual que se votaran el 9, i van a fer el 20, que serà el del 20 aniversari. Que tenen els noms. Ah, estos. i si és el que tenia que comprar? El 20, el XX. Veus com anaven en números romanos. El 20 No aniversari. parles de XX, que... El del 30 tindrà molt de futur, ja veuràs. Sí. I parlant de que visten les empreses han imitat la imatge de Steve Jobs, Pantomima Full, la tengo que buscar, que no me'n recordava com es deia. Té una sèrie en Disney Plus. Què se diu? Entrepreneurs. Jo me l'he vist. Està graciosa. I va de gurú, unos des de Pantomima Full, i vist molt de xina rotllo Steve Jobs, en pantalons amples, coll alt, i... Vos la recomano, És molt, molt xula, molt xula. Bueno, jo he acabat. Ah, sí? Sí. Molt bé. Molt bé, molt bé. M'ha agradat molt la història d'Arturo, com l'ha contat, sense pegar palo a Apple. L'he convençut contant la història. Moltes gràcies. M'he convençut. Va. Està molt bé, molt bé, molt bé. Tu què penses, David? Pues que està acabant-se el programa ja. Sí, però I... abans de que s'acabe, que encara mos queden, jo què sé, Home, 2 o 3 a mi m'han minuts. ficat allà el temps, ojo. És que ara ja puguem llegir ahí tot, Mare mia. Tenim un teleprompter. Sí, Estem... Està entre el realitzador, el director de projectes, el Scrum, el CPTM i l'altre, mos ho controlen tot. És Pues increïble. mira, que jo anava a dir que ho enganxes a la IA. Que vaig a dient. Que vaig a dir-nos coses. Que s'escolta a la vegada i que vaig a dir... No Que m'ho estaria vaig a mal, fer, no? sí, el teleprompter, no? Mireu, m'acabes de donar una idea, Arturo. I que carraspeche quan mos n'anem. Ja està. Què vos pareix si fem una secció nova d'intentar ficar-nos un objectiu
per a fer, no sé, una aplicació, una pel·li, un conte, un llibre, fet tot per la IA. Tot en prompts, anem preguntant-li a la IA i a veure què ens trau. No sé, cada 15 dies, no? Si fem el programa cada 15 dies i dedicar-li, no sé, 2-3 hores a la setmana, que serien en 2 setmanes 6 o 3 hores. Però anem a fer un programa exclusiu o anem a cada un que puga? Mira, jo esta setmana duc i fem una secció. Jo crec que seria exacte, cada vegada una persona que ho implantara. Pues, per exemple, fer una pel·li. Pues vale, pues una pel·li i tens que dedicar-li 4 hores. No anem a ficar-ne més. I a veure que 4 hores de pel·li? Colló. No, Més que el Señor de los dedicar-li Anillos. 4 hores a el prompt perquè vaig a fent aquesta pel·lícula. 4 hores escrivint el prompt? No, Explica-li-ho bé. dedicar-li 4 hores. Que és de Dedicar-li Que 4 no hores. estan ben especificats els requisits del projecte. Ja estem enganxats en que la vuelvo a fumar. Mira, saps què? Dediqueu-li l'hora que vulgui. I això era això és el que jo volia. No, perquè- Jo vull llibertat, que no me tinguin que dir ara tens que No, fer un projecte, mira. ara tens que fer hores de manteniment. Jo vull fer el que vull, a mi no me... Que és que... Vos que te presenta gent que fa això, Per això, però bueno, per això. a lo millor la coneixes. A veure, jo l'ha dit, o ha pensat lo del límit de temps perquè si dediquem molt de temps pot ser disparell, no? Jo dedique 20 hores en 15 dies i tu el pròxim repte li dediques 2. Clar, el nivell del meu repte i el teu nivell... Sí, però a vegades 2 hores ben fetes són millor que 20 mal fetes. Mira, no toques que a lo millor ho trenques. Deixeu estar com està. Ja està. Bueno, no sé. És una opinió, una proposta, jo vull la fiquem damunt la Vull taula. participar. Jo ho intentaré, però sí que és de veres que vaig a prioritzar objectius. El primer va ser arribar viu a la pròxima gravació. Està molt bé. Jo si ho arribo i no he fet res en la IA, pues estaré content igual. No, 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 hi haurà no. més gent, no fa falta que ho facis. Claro, Espera més gent. Són 4... Jo no dic que sigui el pròxim. Per això, És lo de la IA. per això. Per arribar viu, sí. Tens que prioritzar el tema del manteniment. Això és el més important. No, home, lo del tema del xiquet també és una cosa que... Brian, escolta, què pot fer David? I a l'altre Arturo, a l'altre jo, i És que s'ha tenir que haver-ho parlat antes. O sea, claro, ho amollem així perquè ells ho agarren, Claro. però realment tu i jo no anem a fer res. Exacte, O sea, mos queden, què? Mes i mig de gravar. exacte. Mes i mig presenten ells dos només. I després ja no Me pareix molt bona idea. Ara que l'estava pegant una volta, Manuel, Bueno, sí, m'apunte a bona lo de la idea, IA. bona idea. Què estan dient estos? No sé, però jo crec que l'ordre seria Manuel, Brian, tu i jo. Correcte. Jo, o sea, soc una persona educada, jo l'últim. El burro delante para que no se espante, no, al revés. Bueno, què vos pareix? Perfecte. Ha entrat una xiqueta Molt bé. espere que no mos denuncien per... Sí? Vale. I quin seria el repte? Què penseu que estaria bé? Fer una... Llibertat. Ah, però que és una No. persona que ho faig, aquí va fer-ho. O anem a fer-ho tots. No. tot el que puga. Com no tenim una data límit, anem a ficar, bueno, pues a veure el pròxim programa, si tenim alguna cosa important, millor aquest programa no. Mira, Però en anem a dos fer una- programes sí. Anem a fer una cosa. I anem parlant. I si el programa i que la gent en els comentaris es diga de què podríem fer. Una pel·lícula, una aplicació, de què és l'aplicació. És que m'estic veient els comentaris. Me podríeu gastar la IA per fer un podcast que estiguera bé. Bueno, Per supost. Raó no els falta. Exacte. Fer un podcast. Mira, també un podcast. No, si no m'ho lleven la feina. Bueno, va, anem a tancar això, que són les 58 i sempre estem passant molt de l'hora. Ja no hem quedat en què anem a fer. Però bueno, bé, ja veurem. A la setmana que ve ho No, ficarem no fa allà falta damunt la parlar. taula. Jo duré, imagina que me dediqui a la setmana que ve... Mare meva, no sé no parlar. A la setmana que ve vinc i dic tinc Una idea. Tinc una pregunta. una pregunta. Tinc una pregunta per a Bueno, tinc vostè. una idea. Tot tinc una idea, no, tinc un projecte. Redeu quantes coses té i ninguna la que han demanat. Tinc Me un caguin dubte, tot. és això. Tinc un lío. Bueno, tallem ja. Tinc ganes d'anar-me. A mi m'ha quedat clar, David. Mi també. Perfecte. I el presentarem així, en pantalla. Molt Perfecte. bé. Això, els Molt bé. oients de Spotify anirà de puta mare. Sí. No, l'explicarem. Ho raderem Ah, vale, pas per pas i tot. Pues ja està sonant... Ara sí que és la cloenda. Moltes gràcies, David, pel teu temps i haver vingut. Gràcies a tu també. Moltes gràcies, Arturo, per haver vingut i Gràcies. haver-nos contat I aquesta amunt història. llevant. Vale, Mira, pues una altra. No me... Macho llevant.
I moltes gràcies, Brian, per haver vingut i estar així amb nosaltres. Moltes gràcies i m'agradaria que la sintonia fora com el Flying Free en les discoteques de aneu acabant. M'agrada molt, Sí, Està genial. Si va sonant és que tenim que tancar. Es veiem en el pròxim episodi. Recordeu que estem en Instagram, YouTube, en la iVox, En QR. en Unabre, Spotify, en totes les plataformes. I moltes gràcies per haver-nos seguit. Si us agrada, doneu-li el like, seguiu-nos i fins la pròxima. Adeu! Adeu.